I som conscients que avui, quan nosaltres sortim de la presó, no s'acaba res. Que avui, quan nosaltres sortim de la presó, tot continua. Perquè, com han dit alguns dels meus companys que m'han precedit en l'ús de la paraula, avui som 9 persones més les que ens afegim i les que continuem el compromís i l'esforç i la feina per la llibertat de totes les persones d'aquest país, que continuem treballant per l'amnistia de totes les persones d'aquest país, dels 3.000 represaliats d'aquest país, de tota la gent que està amenaçada pel 13, pel 18 i per tots els processos haguts i per haver, per tots els companys i companyes que estan a l'exili. I nosaltres ens comprometem aquí, com sempre, i un cop més, i renovem aquest compromís de treballar per tots ells, perquè treballant per tots els represaliats, perquè treballant per totes les persones que són injustament perseguides, de fet, treballem per la llibertat de tothom i treballem per la llibertat d'aquest país. Per la independència! Això és la llibertat d'aquest país, no? I nosaltres continuarem treballant per tots aquests compromisos que sempre hem defensat, perquè la presó no ens plega davant de res. Al contrari, reforça cadascun dels nostres convenciments.